de gente barrejada, de apellidos que, doncs, això, Puig i Fernández i Puig Pelat i no sé què, no sé quant. Esta es la realidad social. Esta es la realidad social. Y que nos dejen ya de utilizar, no, nos dejen de utilizar ya, que no nos utilice más ni el García Prieto, ni las personas que viven en Pedralbes, ni las personas que se creen con una inteligencia superior al resto, porque no nos utilizan de moneda de cambio, porque nosotros a Cataluña no hemos traído el castellano, ni hemos venido a hundir a nada, sino que nosotros nos expresemos las dues llengües, i és molt fort, molt fort. Tenim que sentir a persones que són políglotes, que fan conferències a Nova York, que fan conferències a París, en 4 i 5 idiomes, intentant utilitzar-se nosaltres com a moneda de canvi perquè només parlem el castellà. No, home, no. Si con una lengua he hecho 2 hijos, con 2 lenguas no vea lo que hago. Bueno, y con 3, si es el griego o el francés, mejor. Molt bé. Parem aquí. I continuarem dient bé Moia. Bona nit. No sé si li ha deixat alguna cosa al seu company de dir, eh? Nascut a Vilanova. Nascut a Vilanova i la Geltrú. Vilanova i la Geltrú. També és membre dels altres andalusos. També. De fet, és el secretari de l'entitat. És gestor cultural, escriptor i etnòleg especialitzat en les qüestions... Això d'escriptor jo no m'ho he dit mai, eh? Però ha escrit, i a més com a etnòleg, què és vostè? Etnògraf. Però d'escriptor només aquell que li diuen. Etnògraf. No m'he dit mai escriptor, jo no m'ho he dit mai. Però bueno, li diem nosaltres i quedem també, eh? De qüestions de cultura popular i tradicional catalana. La multiculturalitat ajuda o perjudica la cultura catalana? Depèn de què s'entengui per multiculturalitat. El que tenim ara la realitat social del nostre país, miri. La realitat del nostre país és per ser molt optimista. Som un país on hi ha una quantitat de gent de diverses bandes, que aquí treballem, vivim, ens relacionem, com ell ha dit, ens relacionem profundament i, per tant, amb aquest capital es pot fer un gran país. Evidentment, abans ha sortit per aquí la paraula independència, no? Si es pot o no es pot. És evident que es pot. Ara, altra cosa és que es vulgui i que sigui interessant o que sigui important, però de poder-se. Qui sabia que l'imperi soviètic es desmuntaria en 4 dies abans que es desmuntés? Ho sabia algú? Per tant, parlar d'aquestes coses d'aquesta manera no serveix de res. És evident, econòmicament és factible la Catalunya independent, i tant. Si és factible a Holanda, perquè no ha de ser Catalunya. Em permet que li recordi el tema del cava català? Què li passa amb el cava català? Amb el boicot que es va perdre un 30% de cava? Quin és el primer? 30% de cava, això no és veritat. Això no és veritat. Jo tenia aquesta informació, eh? Els cavistes del Penedès en saben un niu. Venen més a Nova York que a Madrid, que no els interessa gaire vendre cava a Madrid. El que passa és que, mira, algú s'aprofita i desgraven. No és això? Ui, avui aquest vespre. Els cavistes catalans no són res més que capitalistes. Sort que ja saben vostès això que en diuen, doncs, la capacitat de que poden telefonar si algú se sent al·ludit, perquè n'estem dient avui importants. A la meva dreta, també de forma simbòlica o no, el senyor Ferran Tutenc. És assagista i professor de la Universitat Ramon Llull, col·laborador en diferents mitjans de premsa escrita, tant al periòdico com al País, per exemple. És un dels firmants del Manifest Ciutadans de Catalunya, on es demana la creació d'un nou partit polític a Catalunya que respecti els principis autonòmics de la Constitució del 1978 i que suposi a trencar el vincle entre espanyols i catalans. Senyor Tutenc, vostè, doncs, afirma que el catalanisme és excloent. Determinades manifestacions del catalanisme contemporani, sí, crec que sí. El catalanisme històric ha aconseguit tot el que s'ha plantejat. O sigui, l'Espanya de les autonomies jo crec que és exactament el que plantejava el catalanisme des de Prat de la Riba. No entenc per què després d'aconseguir tot això el catalanisme no s'ha acomodat a la situació sinó que s'ha exacerbat. Ho entenc perquè és una qüestió abans un dels companys de taula parlava de castes, es creen castes i les castes necessiten vendre coses a la societat perquè els votin i aconseguir així quotes de poder. Llavors s'han d'anar inventant coses. Una d'aquestes coses és la radicalització del nacionalisme. Jo crec que el nacionalisme no té cap sentit, ni el català, ni l'espanyol, ni el basc, ni cap.
nacionalisme que podem pensar. La gent que té necessitat d'acollir-se a una identitat col·lectiva per sentir-se bé en aquesta vida, o sigui, per donar sentit a la seva vida, a mi em sembla una gent que té alguna mena de problema psicològic. Estic dient que, suposant que existeixi tal cosa com a identitat col·lectiva, el que tinc clar és que no és el més important que una persona pot sentir a la vida. O sigui, és molt més important qualsevol altra cosa que això. I la importància que se li dona és d'unes dimensions desproporcionades. Llavors jo crec que a Catalunya no hi ha en absolut cap conflicte social. La gent s'entén molt bé, la gent parla les dues llengües sense problema, hi ha com a mínim un coneixement passiu de les dues del 100%, passius, s'entenen, i la majoria de ciutadans les parlen les dues. No hi ha conflicte social identitari en cap sentit. El que sí que hi ha és una manipulació dels sentiments per fer creure que existeix aquest conflicte. Llavors això, per exemple, va donar molt bons rèdits a les últimes eleccions autonòmiques del senyor Carod. Un exemple, quan es parla de la balança fiscal, que és una cosa que jo no soc economista, el senyor Ovejero sí, però alguna cosa en sé d'això, bé, es pot plantejar en termes tècnics, com es planteja a molts països, no és un problema que sigui només d'aquí, molts països, moltes autonomies o moltes regions federals, diguem-ne com vulguem, de molts països del món, es queixen de rebre menys dels respectius estats del que aporten. Es pot discutir fredament i amb tranquil·litat si hi ha raó per això o no, però parlar d'expoli, per exemple, això és excitar les masses a l'odi contra els altres. En aquest sentit... sentit... una interrupció. El senyor Jiménez Los Santos... També, sí. Perdoni, però no diu res del que acaba de dir vostè. I per què entreu el senyor Jiménez Los Santos? Perquè és que vostè m'estava fent una explicació, precisament, doncs de no excloent, de no agressió, de no... I és que jo automàticament m'ha vingut, per part del nacionalisme espanyol, una agressió brutal cap a Catalunya. Jo no he dit en cap moment que el nacionalisme espanyol no existeixi. En aquests moments el nacionalisme espanyol no governa, això també és evident, i també és evident que l'Espanya de les autonomies no és una Espanya nacionalista, o sigui, s'ha d'estar sec i sord per creure que l'Espanya de les autonomies, el model més descentralitzat que ha conegut mai aquest país i molts països del món, és un règim nacionalista. Ara, si vostè em diu que el Jiménez Los Santos és un nacionalista espanyol, és clar que sí, clar que n'hi ha. I tant, que és que una mica la idea és dir, escolti, vull dir, estem aquí amb un país... O l'aprofitament que va fer el PP del gas de Salamanca, per exemple, jo li reconeixo això perfectament. Ara, diguéssim que jo estava en un altre discurs i podem parlar de tot, com veu que ja hi entro... Oh, i tant, parlarem de tot, perquè ens falta un convidat, que és el senyor Fèlix Ovejero. Bona nit. Doctor en Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona, professor titular d'aquesta mateixa universitat. Entre d'altres, és autor dels llibres La libertad inhóspita, Proceso abierto, Nuevas ideas republicanas i El socialismo después del socialismo, col·laborador en diversos mitjans, entre ells el diari El País. També és un dels firmants del manifest Ciutadans de Catalunya. Senyor Ovejero, de veritat, vostè creu que s'està fent